passar imatges, que no? Eh? Hem de passar imatges? No. Us presentem... Se sent? No. Fluixot, A veure, el Font Romero, que ens presenta aquesta comunicació, que es diu Eugènia Lamarca, la viuda de Francesc Macià, per l'Empordà en temps de la Guerra Civil. Bon títol. L'Alfons Romero és un historiador, un escriptor i exregidor de Figueres, conegut per la seva contribució a la història local i a la microhistòria, així com per la seva implicació en la política municipal de Catalunya. És autor de diverses obres sobre la història de l'Empordà, com ara el catolicisme i anticlericalisme a l'Empordà del segle XIX i el republicanisme federal empordanès, 1868-69 i Figueres. Alguna cosa afegim? Vinga, doncs endavant, tens 15 minuts. Molt bé. A veure, això se sent fluixet, Si no? t'acostes bé, si t'acostes. Això és com la novel·la de la Maria Jaén, no? Sí. No. Aproximadament. Si no fem broma de... A veure, la comunicació aquesta té una prèvia que ens vam comunicar amb en Lluís Puig. Li vaig dir, escolta, no sé si és útil o no és útil, però tinc unes notes sobre la mort d'Eugènia Lamarca a la Jonquera l'any 37, però la veritat no sé si això és la gran història que hem de fer. I aleshores en Lluís, valedor de la Casa Macià, no cal dir, diu, escolta, a la Casa Macià qualsevol cosa del president ha de ser història, per tant, posa't a escriure. I jo a les ordres, i per tant avui, en nom del conseller Puig, us presento tota aquesta petita aportació. A l'entrar-hi, te n'adones que hi ha uns àmbits en els que no hi hem, sempre anem allò, cronologia, noms, presidents, esperit, idees, però hi ha una segona línia i en aquest cas també una tercera línia, que és el paper de la dona a la història, en el qual hi ha gent que no sortiria mai si agafem aquests cànons. Jo que sóc víctima encara de la signatura dels reis visigots, per tant encara estic traumatitzat per aquest tipus i aquesta mena d'història. L'Eugènia Lamarca efectivament va morir el setembre del 37 a la Jonquera. I jo crec que aquesta petita aportació hauria de corregir alguns dèficits. Per exemple, en alguns treballs escrits, a la part del tarragonès, doncs ens parlen de que la senyora Lamarca se'n va anar a l'exili. Mentida. Això no és així, hi han escrits, i que després es reprodueixen al Nacional, en alguns articles, i això a l'escrit n'haurà de fer referència, no? La viuda Macià no se'n va anar a la Jonquera per anar a l'exili. Potser sí, més enllà del 37 ho hagués fet, potser sí, no? Però tenia a veure més en aquestes terres que estem avui, aquestes terres de balnearis, i ella ja el coneixia, això. Hipòtesi, aneu a saber si anant a la Presta, que hi va anar a prendre banys, va mirar de reull del cotxe a la vila de Nisa. No ho sé, ho deixo aquí com a incògnita. La peça clau que l'ha tractat un cicle Núria Pissunyer, amb un article als Annals de l'Institut Empordanesos i després en aquell llibre fantàstic que parla del seu pare, el conseller Carles Pissunyer, n'ha parlat un xic de la casa coberta, que potser és la mare de tota aquesta història que l'hem treballat poc. El senyor Coberta, que no deixa de ser un indiano que arriba a la Jonquera amb uns certs diners, fixeu-vos també aquesta dicotomia, diners,
com el cas de l'Eugènia Lamarca, i després un altre, un pinta, que se'ls pateja tots, no? Que en aquest cas seria l'honorable president, no? Però que fa aquesta funció de família benestant amb diners i un personatge fantàstic, no? D'altra banda, no? Pues el senyor Cubert, en certa manera, té aquest paper, fa aquest paper de propietari que construeix una casa important a la Jonquera davant de la societat i que també més tard comprarà 2 cases de pescadors a Roses, i aquesta potser l'hem vist més a la premsa, els Pissunyer i Roses, per exemple, en els estius, no? Doncs és una continuació, és el mateix nexe d'aquesta casa de la Jonquera, poc coneguda, a la veritat, no? Aleshores, la viuda Macià, que no ha fet aquestes funcions de primera dama, que aquest seria un dels debats, també potser un dia el podríem fer, no? Catalunya té primera dama. En el cas de l'Eugènia Lamarca podríem dir en rotunditat no. La primera dama va ser la Maria Macià, que va exercir al costat del pare com un condottiero que portava la política. Quan hi ha els fets d'octubre del 34 se'n va a Madrid i parla amb el president, l'expresident de la República, l'alcalde Zamora, i amb en Lerroux, per veure si pot aconseguir, i que ho aconsegueix en part, doncs que els afectats, el Pérez Ferraz en concret, no? I la seva acció contundent els fa. La senyora Eugènia Lamarca no l'ha fet mai, aquest paper, al llarg de la història, sinó que està entregada amb un paper de la recerca d'un espai familiar que, pobra dona, ja devia patir, no? Jo no soc dona en aquest sentit, però acompanyar el president Macià en tot aquest gran cant d'Amèrica i l'emprèstit, Cuba, l'exili, que se'ns ha explicat avui, el primer exili, el segon, el Prats de Molló, el judici de la Santé, etc. En fi, és enorme. Aquesta dona havia de seguir com podia a un marit, doncs, fantàstic, no?, d'altra banda. Però des de la posició familiar, i em sembla que tots a la pobra senyora Lamarca la compadim un xic, no?, perquè devia patir enormement. Ella se'n va, no a l'exili, se'n va en aquesta casa dels Cuberta, que hi ha, per dir-ho així, és la casa de referència també dels Pissunyer i del Joan Casanovas, que estan casades amb filles del senyor Cuberta, i els homes, per dir-ho així, estan a Barcelona. En Carles Pissunyer és conseller de Cultura en aquell moment, i el Joan Casanovas és president del Parlament. Però les dones, que són Cubertes, tornen amb els nens, no?, i en aquest moment, en general, a Catalunya i la Guerra Civil, i Barcelona ja comença a tenir els bombardejos, una preocupació és treure els nens d'aquests primers espais de guerra, i aquesta gent doncs se'n va a la casa dels avis dels Cubertes. Quan arriba, i aquesta és també una dada interessant, els Pissunyer i aquesta gent tenien una manera de viure, no sé, l'expressió no és correcta, però un xic com els hippies, és a dir, la casa dels Pissunyer sempre estava oberta a tothom, fantàstic, era una casa, i com que hi ha a darrere hi ha l'August, hi ha investigadors, científics, metges, doncs, escolta, per què no vens allà a casa i en parlem? I aleshores tu entraves a casa i podies trobar un investigador de Madrid, un poeta de no sé què, era una casa absolutament oberta. I a la senyora Lamarca li diuen, escolta, vine, perquè l'àvia Lamarca el que fa és acompanyar els fills de la Josefina, la seva filla, que està casada amb el doctor Peidis, i és l'àvia que va al darrere d'aquests 3 nois. I allà fan també un xic d'àvia, de mare i d'aquesta família partida per la qüestió de la guerra. És més, ella no hi va la Maria, que és quan es plantegen què n'han de fer dels fills de la Josefina. Jo recordo sempre a casa la mare que deia el temps de la Guerra Civil va ser fantàstica, perquè no vaig anar al col·legi de monges, no? I corria per la muntanya, doncs això, no?, què n'hem de fer d'aquests nois
I aleshores la Maria, la que porta la casa, per dir-ho així, agafa el tren i se'n va a París, que ara és una de les coses que estic esperant la carta de la Legió d'Honor, que com que li van donar la Legió d'Honor, que la té el company Marc a l'Espai Macià, la foto Marc, recordo, doncs els que tenen la Legió d'Honor tenen drets, aquí no, aquí et donen la cabra de la Legió i l'has de seguir al darrere i ja està, no? Però allà, que és algo més civilitzat, els que tenen la Legió d'Honor tenen tota una xarxa d'escola pública, que és una cosa... I aleshores la Maria va allà i en els 3 fills de la Josefina, n'hi ha un de molt petit que no consideren útil incorporar-la en una casa ja estable, però l'Antoni i la seva germana, la segona, sí que acabaran anant a una escola pública de la Legió d'Honor francesa. Doncs aquesta gestió es fa des de la Jonquera, mentre els homes, per dir-ho així, estan aguantant com poden la derrota que ve i que arriba. Jo crec que aquest és molt sintètic, no? Perquè com hem anat repetint des de la taula, tot això ho acabarem de polir i endreçar en aquestes recopilacions que la Casa Macià fa i que jo n'estic particularment orgullós i content, no? Perquè heu aconseguit que això que em podrien dir el nou catalanisme, per no caure en definicions de sempre, de sobiranista, independentista, unitari, perquè us asseguro que la foto que podria fer avui des d'aquí és extraordinària. La Casa Macià està aconseguint una cosa important, doncs que un conjunt de gent vagi passant per aquí i per tant aquestes monografies que es van editant comença a fer feix i comença a fer caliu, i això és una cosa tremendament positiva. Ja per acabar, perquè crec que està... No portes? Sí, va. Voldria, i li he dit al conseller Lluís, ja, i que l'altre dia les Borges amb en Marc en varen parlar, i per això t'he passat aquest paper que ve del cementiri de Montjuïc, la tomba del president Macià, que l'hem vist darrerament amb tots els polítics i els rams de flors i tot això, i que ja ens comença a cansar, la veritat, no? Perquè tant de flor, no sé si amb una petita independència aniríem més bé que amb el de rams de flor, que soc de... Sí, doncs petita, no... Sí, la Carme diu que sí, està d'acord, però la Carme també surt a la foto alguna vegada, Bé, bromes a part, la senyora Macià, la marca com mor, el president Companys es troba que no té protocol. Esclar, a setembre del 37 altra feina hi havia que venia del sud, no? I que per tant intentar organitzar la guerra amb aquell torreneules del Negrín al costat que t'anava frenant les coses, no? El conseller Pissunyer, no? Que va fer tota aquella política de cultura i guerra, quan li proposen en Negrín que hi ha de posar mestres per donar classes als soldats catalans, que n'hi havia 150.000 en l'exèrcit de la República, els de Madrid, com sempre, li diuen que no. Pues en aquesta situació el president Companys es troba que no té protocol i agafa l'Esbert, que és el conseller de Governació, i l'envia cap a la Jonquera a trametre el condol. En fi, han d'improvisar, per dir-ho així, una mena de protocol. Lògic, altra feina hi havia amb intentar no perdre la guerra, que ja els símptomes anaven per aquí. I aleshores, en el cementiri de Montjuïc hi ha la tomba que va muntar, per dir-ho així, la pròpia Generalitat després de la mort del president el 33, i hi ha en el Pla de la Fe, això de l'Església no ens la traurem de sobre mai, encara deu haver aquells capellans que explicava el company de Pesillà, no? Doncs el doctor Peiri va obrir una tomba, perquè és una tomba ja important,
a 15 metres de la tomba del president Macià, no? I aleshores enterren a la senyora Eugènia en la tomba coneguda per tots nosaltres de l'ofrena floral. I al costat hi posen amb un marbre molt millorable el nom d'Eugènia Lamarca de Mer. Però, i aquesta és la conversa i la proposta que us faig aquí, que no és de història, és que a aquests 15 metres hi ha l'altra tomba, on hi ha la Maria, on hi ha l'altra filla, el Joan també, i per tant que acaba sent, deies Marc, que la Pissunyer, que és la que té ara en aquest moment els trets d'aquesta tomba, veuria molt bé que la Generalitat acabés de fer. Sabeu? M'he preguntat qui és el conseller de Cultura de la Generalitat i no ho he sabut. Però nosaltres tenim un conseller de Cultura aquí a la sala i li demanaria públicament que fes aquest paper d'ajuntar l'espai Macià de les Borges, la casa Macià d'aquí. Abans d'ahir el doctor Verdalet Forense s'oferia que si necessitem una ajuda forense gustosament per entrar i intervenir en la tomba per veure com es podia. Jo faria una proposta de que la casa Macià liderés, no sé qui, en aquest sentit, doncs que aquest conjunt, en Marc, que aquest tema se'l coneix molt bé, i que s'arreglés, es prestigiés tot aquest món macià en el propi cementiri de Montjuïc. Estaria bé, a part de fer un text escrit que se'l llegeix qui se'l llegeix, doncs que també una peça de la nostra història tingués una acció de govern que estaria bé. Senyor conseller, proposta viva voce. I acabo. Alguna pregunta? Doncs moltes gràcies. Molt bé. Gràcies. Moltes gràcies. Molt interessant.